Esta setmana ha començat l'estudi de zero prevalència del coronavirus que contempla 6.600 proves aleatòries a la Comunitat Valenciana. 111 municipis han estat triats per un mostreig seleccionat per l'Institut Nacional d'Estadística i un d'aquests municipis és Vallibona. De les dades oferides per la Conselleria de Sanitat es desprèn que al final d'abril ja comptabilitza quasi un 60% de recuperacions del total d'afectats pel virus a la Comunitat Valenciana. Aquest dijous 30 d'abril i els pròxims 4 i 5 de maig hi hauran talls intermitents de 15 minuts en la Nacional 232 a l'alçada del Port de Querol, degut als treballs que s'estan realitzant en este tram de la via. Les obres públiques estan tornant a agafar ritme després del paró. Este retard es suma al que es van provocar els temporals de l'hivern. En el mateix cas es troba el projecte del parador de festes de Vilafranca. De moment, els mercats no tornaran a la nostra comarca. Els ajuntaments de Morella i Vilafranca han estat estudiant la possibilitat de que tornaren les paradetes de fruita i verdura, un cop la Conselleria ha donat permís. Els condicionants, però, són tan complicats que de moment no en tindrem. El que també s'ha confirmat és que no tindrem enguany Festival de Cinema Rural al nostre ritme i este primer cap de setmana de maig una dotzena de rogatives tampoc es podran realitzar. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 30 d'abril. Comencem. Esta setmana ha començat l'estudi de prevalència del virus a la Comunitat Valenciana. Vallibona ha sigut un dels 111 pobles seleccionats per l'Institut Nacional d'Estadística. Els ho comentem en seguida, però primer fem el repàs habitual de les dades d'altes, contagis i defuncions de les darreres hores. Els ingressos als hospitals de la Comunitat Valenciana per coronavirus continuen en descens. En aquests moments hi ha 674 persones ingressades, 42 menys que el dimecres, la qual cosa suposa un 17% del total de casos actius. Aquesta tendència es repeteix també en el cas dels ingressos en UCI, que han disminuït fins al 3% amb 127 persones. Des de que va començar la pandèmia, el 5,5% de tots els casos positius han requerit ingrés en l'UCI, en total 663 persones. Fins al moment s'han donat un total de 6.886 altes, 287 més en les últimes 24 hores, 893 a la província de Castelló. Les altes, per tant, suposen ja el 57,1% del total de casos positius al País Valencià. A més, s'han detectat 242 nous casos positius. 67 es troben a la província de Castelló. El total s'eleva a 12.058, dels quals es troben actius en aquest moment 3.928. Els casos actius representen en aquests moments el 32,5% del total de positius des de l'inici de la pandèmia. Fins a l'actualitat s'han produït un total de 1.244 defuncions en la Comunitat Valenciana, 186 a la província de Castelló. En les últimes 24 hores han mort 19 persones, mentre que el departament de Vinaròs ha registrat una nova mort i ja ha arribat fins a 28 persones que han perdut la vida. La situació en residències és la més delicada i en aquests moments hi ha casos en 81 centres. Per ara, han donat positiu 1.979 residents i 611 treballadors. Les defuncions s'eleven a 462 residents. En Morella han mort, des de que va començar el brot, 20 residents amb el virus i 4 d'altres causes. Respecte a la proposta del govern d'Espanya de desescalar per províncies, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha mostrat des del primer moment la seva desinconformitat i ha portat altres propostes a l'executiu central per guanyar en eficiència, com fer-ho per departaments sanitaris o comarques. Nosaltres no estem fent una esmena a la totalitat des d'una perspectiva ni identitària ni de política territorial en termes generals. Estem parlant d'eficiència i estem parlant de millorar la vida de la quotidianitat de les persones, perquè no discorre la vida dins d'una província. Hi ha moltes persones que
per exemple, les segones residències les tenen en altres províncies. Per tant, hem de buscar una fórmula més efectiva. I per això nosaltres no estem fent una esmena a la totalitat. Ens pareix que això és una posició que s'ha fet, segons se diu, per marcada pels experts. Este matí crec que el propi senyor Simón ja ha obert la possibilitat que hi hagi altres mirades. Per tant, nosaltres una mirada bàsica és el Departament Sanitari, perquè ahir és on tenim que donar resposta a lo que és bàsic, que és el tindre les UCI suficients, el tindre l'atenció primària reforçada, el tindre, per tant, la màxima capacitat de resposta davant la pandèmia si hi ha un rebrot. Eixa és la qüestió. Així, el president recorda que en el marc del govern és raonable, però la situació de cada subsector és molt més dinàmica i complexa i s'haurà d'estudiar cada cas concret, les raons econòmiques que permeten la reobertura o no de cada un dels negocis. El municipi de Vallibona, juntament amb Vinaròs i Benicarló, han estat designats per fer les proves de seroprevalència de la Covid-19 a la seva corresponent àrea de salut. Un estudi que tindrà una continuïtat a les properes setmanes i que consta de diverses proves per als pacients. El centre de salut de Vallibona ha estat el lloc on es realitzaven aquestes proves que pretenen fer un seguiment de la Covid-19 a tot el territori nacional per comprovar la seva incidència actual. Un dels pobles que ha sigut seleccionat és Vallibona i el que hem de fer és un estudi que té una continuïtat en el temps. Fem un test ràpid que el resultat, les persones que participen en l'estudi ho tenen en 10 minuts i després es fa un test analític per veure si tenen anticossos al coronavirus i aquest estudi se va repetint cada 3 setmanes i finalitza les 9 setmanes. En això pues, ja tenen una sèrie, que investiguen una sèrie d'informació de com avançar el virus, si aplegue a poblacions tan menudetes i tan aïllades com el Vallibona. També s'està fent en capitals i en zones costeres i en llocs més grans. Però bueno, a nosaltres ens ha tocat així a Vallibona, que és molt interessant i que la gent està participant, tot el poble que ha entrat en l'estudi està participant en el que és aquestes proves. Les proves consten d'un procediment informatiu per als pacients seleccionats i seguidament es realitzen les corresponents extraccions de sang per poder fer aquest estudi de seroprevalència del coronavirus. El que fem és només apleguen així, es donem informació de lo que és l'estudi, es punxem una punxeta al dit, en una goteta de sang tenen un resultat ràpid i després fem una extracció. L'extracció de sang va al laboratori i en el laboratori tenim un resultat. I en aquestes dues proves pues, ja podem investigar com va evolucionant la malaltia a Sant Vallibona. A més, cal destacar que aquest divendres eren citades algunes persones de Vallibona per fer-se les proves. Si ven properes jornades, es citaran altres veïns i veïnes del municipi. Esta setmana estem fent a 5 famílies d'ací del poble, a tots els que viuen en aquestes cases que ens han sigut assignades, de manera aleatòria, i la setmana que ve uns altres domicilis en tots els habitants d'aquests domicilis i després, cada 3 setmanes, a aquestes famílies seleccionades tornarem a repetir la amb el mateix test ràpid i l'extracció d'analítica favor anticossos. A Vallibona l'estudi no es realitza en tota la població. Si bé al tractar-se d'un municipi amb pocs habitants, sí que es veurà representat gran part del seu veïnat en les proves que realitzen. Tot el poble no, però bueno, com és un poble menut i n'hi ha pocs habitants, pues, són uns 12 domicilis, alguns no estan habitats, per tant no entren en l'estudi, però bueno, sí, s'ha seleccionat unes diverses concretes. El procediment s'allargarà durant diverses setmanes a Vallibona i a tots els municipis afectats per aquestes proves de seroprevalència de la Covid-19 que han estat realitzades a l'atzar. Vallibona és l'únic municipi de la comarca dels Ports on es fan aquestes proves. Si avui o dilluns i dimarts de la setmana vinent han de baixar a Castelló, millor si van per la CB12. Les obres en el tram del Port de Querol, en la Nacional 232, tindran estos dies talls intermitents de 15 minuts, de 7 del matí a 3:30 de la vesprada. I és que, com sabem, s'estan col·locant les grans vigues del viaducte que té que salvar el port i les seves mides obliguen a ocupar bona part de la calçada. Després dels parons obligats de les darreres setmanes, tot va en un poc de retras, però a poc este projecte torna a agafar ritme. També s'han reprès les obres del parador de festes de Vilafranca.
L'obra sembla que podrà estar acabada per aquest estiu, tot i els retrasos que ha sofert pel temporal de neu i la Covid de neu. Les obres de construcció del nou local de festes de Vilafranca s'han reanudat després del paró de les dues setmanes decretat per el govern en aquest sector i que evidentment ha contribuït en el retard de la finalització de l'obra. També el temporal de neu amb la borrasca Glòria i altres circumstàncies han complicat el fet de que l'obra pugui avançar a bon ritme. Hem tingut molts problemes. Primer la neu, vam estar parats un mes, ara hem estat parats els 15 dies d'alarma, més un mes també, per falta de material i perquè els obrers no se desplaçaven. Entonces s'ha traçat molt l'assumpte del parador, que en un principi està acabat a maig, tindria que estar acabat, i de moment pues, portem de 2 a 3 mesos de retras. Ara també és veritat que s'han començat les obres, però estan en mínims. Són 2 o 3 persones treballant i de moment també tenen problemes en subministrament, perquè les empreses que el subministraven tampoc han treballat, i entonces està tot un poc paralitzat encara. Treballen, però treballen baix en mínims. La veritat que ja està prou avançat, però clar, aquests 2 o 3 mesos que tenim de retras és el que ens falta ara per a la inauguració. L'Ajuntament de Vilafranca esperava poder tindre ja a la primavera acabat el local de festes, que això sí, es troba ja molt avançat amb la clara intenció de que a l'estiu es pugui fer la inauguració. Tampoc es pot licitar actualment una actuació prevista en el tram final de l'execució de l'obra i, per tant, s'haurà de tindre paciència davant de la conclusió total d'aquesta infraestructura lúdica i festiva. Esperàvem inaugurar-lo per festes i tal, però bueno, sí que és veritat que tenim la insonorització feta, el piso ficat, clar, falta prou cosa. Esperem que si tot va normal, dins de 2 o 3 mesos estigui tot acabat aquesta fase, perquè tampoc podem licitar de moment que està paralitzat i ens faltarà un poc. De moment, això, 2 o 3 mesos per poder-lo acabar prou bé. El local de festes és clau a Vilafranca per a la celebració de la Setmana de Festes, que en aquests moments està totalment a l'aire per les circumstàncies. L'Ajuntament de Vilafranca i la comissió estan en contacte freqüentment al voltant d'aquesta qüestió, de la que caldrà també esperar les notícies que es puguen produir a nivell nacional. Suposo que com tots els pobles, pensant a veure com hi hem d'estar, perquè no tenim res clar. Clar, com el govern té que decidir, segons el que decidirà ell, doncs farem. Sí que estem nosaltres en la comissió de festes tratant, ells estan treballant, però clar, està tot molt a l'aire. De moment ja veu com està tot. No sabrem si se podran fer, si no se podran fer, si molt restringides, ja ho veurem. Estem xerrant ells i a veure què entre tots podem fer. Pel moment s'espera que les obres del local de festes continuïn avançant a un ritme adequat en les pròximes setmanes i que l'edifici pugui estar totalment acabat el més aviat que siga possible. Vilafranca i Morella confirmen que de moment no tornaran els mercats no sedentaris. S'han estudiat les mesures que caldria aplicar i no semblen massa viables en els nostres municipis. Tot i que a partir d'aquest mateix dijous 30 d'abril ja es permetia que els mercats no sedentaris es tornaren a realitzar al conjunt del País Valencià, tant Morella com Vilafranca han decidit que amb dues poblacions de moment no tornaran a fer-se. Els dos ajuntaments coincideixen en que les característiques que es demanaven per la seva reobertura no es podien complir i per tant seguiran sense mercat. Així ho ha explicat el primer edil morellà, Ramsès Ripollès. De moment, el que és el mercat tant del dijous com del diumenge, tindrem que esperar algunes setmanes més a que es pugui retornar així a la nostra ciutat i també a diferents poblacions, ja que tot i que a partir del dia 30 el nou decret pues, aprovat per la Generalitat Valenciana permetix anar recuperant els mercats, estos tenen que complir una sèrie de condicions. Aquest decret de la Generalitat pues, està pensat sobretot en mercats que s'ubiquen en recintes tancats, no és el cas del nostre mercat, i per tant pues, bueno, estudiant, com dic, aquests condicionants, per exemple, una de les solucions pues, era traslladar aquestes parades del nostre mercat pues, a un lloc tancat com l'Espai Firal. Ripoll ha explicat que tornarà el mercat de Morella, però cal esperar unes setmanes més per veure com evoluciona la situació. Entenem que ara pues, és millor esperar unes setmanes a que puguin haver també unes altres condicions que siguin
pues, tan beneficioses per a la ciutadania com també pues, per a les persones que desenvolupen la seva feina al mercat. Per tant, pues, bueno, informar d'això. Anem a esperar unes setmanetes més, anem a veure també tot aquest procés de desescalada, els condicionants que va implementant, perquè, com dic, pues, a hores d'ara, aquesta aprovació que hi havia a partir del dia 30 pues, ens afecta, però, com dic, no de la mateixa manera que altres mercats que sí que podran començar ara d'ací poc, però com dic, doncs no està pensat tampoc per a mercats com és el nostre, que està en un carrer ampli, on bueno, enteníem que ara no és el moment i que més val esperar doncs, unes setmanes. Així, Sílvia Colom, alcaldessa de Vilafranca, també ha considerat que encara no és el moment de reobrir el seu mercat i espera que la localitat pugui tornar prompte a la localitat amb les garanties de seguretat per a tots els veïns. L'organització del Festival de Cinema Rural al Nostre Ritme ha suspès l'edició d'enguany, un mes dels actes culturals i festius que el Covid-19 ha obligat a suspendre. Este primer cap de setmana de maig, una dotzena de cites votives tampoc es podran realitzar. Una d'elles és la rogativa de Vallivana, que es viurà des dels balcons. Este primer cap de setmana de maig, Morella no baixarà a Vallivana. La rogativa es quedarà a casa i els romers hauran de fer-se esperar fins que les autoritats sanitàries permeten este tipus d'actes culturals i religiosos. No es creuaran els barrancs ni es veuran els camps i montes verdets i frondosos per la plujosa primavera que estem vivint als ports. Tampoc s'escoltarà el soroll dels gallatos contra la terra ni es veurà l'ombra dels sombreros per camins i carreteres. Serà una primavera més verda, però més trista que mai. Tot i això, des de l'associació Mare de Déu de Vallivana han preparat actes senzills però emotius per a viure'ls des de casa durant este cap de setmana. El dissabte, a les 9:15 del matí, hi haurà diana pels gaiteros des de les seues cases per a fer el volteig de campanes a les 9, hora d'eixida de la rogativa en un any normal i corrent. Per la vesprada i després dels aplaudiments, es demana als qui tinguin altaveus als diferents carrers que posen cançons de la rogativa que se'ls facilitaran. Diumenge tornarà el volteig de campanes a les 6 de la tarda, que és quan tornarien els romers al poble, i a les 8, un altre cop, cants de rogativa després dels aplaudiments. A més, ha demanat que s'envien imatges d'anteriors rogatives a les xarxes socials i al correu premsa@morella.net per a fer un vídeo d'homenatge a la celebració i en record a aquells que ja no podran baixar a Vallivana. L'administrador de Vallivana, Jesús Sangüesa, ha recordat aquelles persones de les que no s'han pogut despedir, els seus familiars i amics, també rogativeros. Com tots sabem, este primer dissabte de maig, com tots els primers dissabtes de maig, tenim que estar de rogativa. Haguem tingut gana de rogativa. Però, com tots molt bé sabem, el maleït virus ens ha impedit anar de rogativa, ens ha impedit moltes coses. Fer aquestes activitats ens ha impedit, sobretot, acompanyar a les persones que ens han deixat. Això és un record que tots portem dins. Persones, entre altres, que també eren molt rogativeres, en aquest cas penso en Sara i penso també en Argemiro. Este virus ens ha fet canviar moltes coses. Tots pensem, no obstant, que este dissabte, este diumenge, estarem baixant a la rogativa, des de casa, entre barrancs, pel riu, entre les carrasques. Tots pensem a l'hora que arribarem a Vallivana. Tots pensarem que estarem davant de la mare per demanar moltes coses, sobretot que ens ajuden en este moment. Així, Sangüesa demana que ningú baixi a Vallivana este cap de setmana ni abans del que es puga fer per el seu compte, ja que ho farem tots junts quan tot això s'acabi. No sabem si enguany podrem anar a la rogativa. No sabem si podrem baixar a l'agost, si podrem baixar a l'octubre, no ho sabem. Les autoritats sanitàries seran les que ens ho diran i seran les que nosaltres hem de fer cas. Demanaria també que ningú, mentre no puguem baixar, si el curs que baixa allà baix, no pot fer-ho i damunt trobarà la ermita tancada. Però hem de pensar una cosa, que tornarem a Vallivana. El vot a la mare, el vot al poble, és més gran que tot això. Un abraç per a tots. Però esta no és l'única rogativa que es quedarà sense fer. Estos primers dies de maig, en el cicle de rotllos i primes al terme municipal de Morella, teníem una cita en els apòstols de la Llacua i el dia 3, Santa Creu de la Pobleta i Santa Creu del Riu de les Corses que hauran d'esperar a l'any vinent. El primer de maig també s'encetaria el nou cicle de visites a l'estimada ermita de Sant Cristòfol de Sranyana i serien els veïns de la Todolella com a titulars del recinte els primers a pujar.
El dissabte dia 2 anirien els de Cintorres, que el diumenge tenen una altra cita amb la seva patrona, la Mare de Déu de Gràcia. Ja que no es podrà anar, des de l'Ajuntament es demana als veïns que recorden estos boigs enviant fotografies a través de les xarxes. Este cap de setmana, el dissabte, hagué tocat pujar a Sant Cristòfol de Saranyana, que jo crec que és la romeria més participativa que tenim ací a Cintorres. Hi ha molta devoció i el diumenge pues, haguem anat també a la Mare Déu de Gràcia, a la nostra patrona. I res, enguany sí que de moment ho hem ajornat. No sabem si més avant ho podrem celebrar o no. Hem ajornat tant Sant Cristòfol com i la Mare Déu de Gràcia com també Sant Marc i Sant Pere. Això, a l'espera de que antes de l'hivern que ve pues, poder fer-ho o no, depèn de com avance la situació sanitària. Però bé, també aprofito aquest moment per dir que el 2020 és un any que la Mare Déu de Gràcia no tenia majorats. Aleshores, a l'haver ajornat en principi l'evento, pues, animo a la gent de Cintorres que si algú vol ser majoral de la Mare Déu de Gràcia, pues, que enguany, si ho poguérem fer més avant, no hi ha majoralia. I res, això. I esperem això, pues, que la gent participe molt i ens envie molts records d'aquestes romeries. Tampoc Olocau podrà visitar la Virgen de la Carrasca, ni Herbés acudir a la Tossa. Ares no podrà celebrar Santa Helena i els catinencs no pujaran a Sant Pere de Castellfort. El setmanari d'informació comarcal Notícies i ja avui al carrer. En cert demà festiu avança un dia la seva publicació. En portada tenim el començament del procés per arribar a la nova normalitat i un record a la rogativa de Vallivana que no es podrà celebrar. El tema de la setmana repassa tota l'actualitat del coronavirus i les dades que tenim a la nostra comarca. En la resta de pàgines portem l'actualitat dels ports referent al virus i al cicle votiu. I en les notícies de perfil ens porta l'entrevista amb el metge morellà Carles Fabregat, amb el que comentem la situació de la pandèmia i en referència amb la seva especialitat, l'oncologia. El camp i les veus del centre d'estudis completen la informació. Fins ací, acabem avui amb aquestes precioses imatges que es deixa el nostre company Rafa Ruiz. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Salut i sort, bon dia del treballador i bon cap de setmana. Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 20 graus i mínima de 12,5 graus la passada matinada.
Vilafranca enregistrava una màxima de 17,5 graus i una mínima, la matinada de dimecres a dijous, de 10 graus. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 18,5 graus i la mínima s'ha quedat en 11,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 22 graus i una mínima, esta matinada, de 9,5. A Portell, temperatura màxima de 18,5 graus i mínima de 12 graus. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 15,5 graus i una mínima de 10 graus esta matinada. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 22 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 9 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 21,5 graus i mínima de 8 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 16 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 9,5. Per divendres s'espera una jornada amb núvols i sol, pujada en quant a les temperatures màximes i mínimes sense canvis. Vents moderats de component oest, sent també de noroest. Cap de setmana amb dissabte, en el que continuaran pujant les temperatures en una situació meteorològica dominada totalment pel sol i que continuarà diumenge amb un petit descens de les temperatures.